Hola, bon dia. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Volem explicar-vos una mica de què va aquesta història que es diu Iter Luminis. Iter Luminis vol dir camí de llum, en llatí. És una orientació de del que volem parlar en aquest espectacle. Crec que és una orientació compartida amb tot el mercat, amb tota la història a la qual pertanyem avui i heu vingut a visitar. Tot aquest mercat, tota aquesta fira de consum solidari, d'una economia que té en compte els altres, que no dissocia el propi benefici dels altres, que treballa per la qualitat, pel vincle de qualitat, pel ser persona més que ser cosa, doncs què us he de dir, no? Doncs això és el que inspira aquest Iter Luminis. Aquest Iter Luminis és una cosa bastant complicada d'explicar, perquè d'alguna manera el que intenta és ser una petita representació artística del que és la qualitat de vida. Això és el que ens inspira i ens dinamitza. És una història que es fa en el territori, en el patrimoni. Aquí esteu veient una de les grans fites que vam assolir, que és la Torre de Vallferosa. És una torre del segle VIII de 33 metres que està entre Torà i Solsona. I aquí es va fer amb la col·laboració de la gent de diverses comarques, de tot el territori de Catalunya, es va fer una història en la qual no teníem el suport de cap administració. Es va fer amb la col·laboració de tota la gent i van venir 700 persones. Per fer-ho se'n van acudir diverses coses. Hi ha un cor que es diu el Cor de Vallferosa. Avui tenim representació aquí de persones que pertanyen a aquest cor. Són persones que no són professionals. Els professionals, diguéssim, de la música són bàsicament doncs, el Pau, jo, tècnic de so, algunes persones puntuals. Fins i tot la persona que es dedica a la producció és metgessa i ha après moltes de les coses que fa perquè creu i creu en el projecte. També porta les llums i també ho ha après. Vull dir que és totes aquelles coses que senzillament allò que un desitja fer, si s'hi posa, ho pot aconseguir. El Cor de Vallferosa, per aquesta ocasió, perquè vingués tanta gent en aquest aforament, se'n va acudir d'anar a picar a les portes de molts cors d'arreu de Catalunya i a convidar a persones que no pertanyessin a cap cor, però que també volguessin formar part d'aquesta experiència, que és que fem servir la música i la cultura com una eina de construcció personal, aquesta és la qüestió, doncs van venir cors de Solsona, de Lleida, de Tarragona, de Barcelona, de Cervera, de Torà, de Sant Martí de Sesgaioles, de tot arreu, i va haver-hi un cor grandíssim, per tant, ja va ser venir al centre de Catalunya un fotimer de gent a conèixer també aquest territori, que és bastant desconegut i és magnífic. Us recomano radicalment que aneu a veure la Torre de Vallferosa, que és increïble. Bé, aquí el que fem és fer una experiència artística que parla d'aquest bé comú per de sobre del bé personal, que ja demanava Ramon Llull, que també jo he escogido más la virtud que el linaje, que deia també Teresa de Jesús, i que totes aquelles persones que veritablement volen construir l'evolució de la humanitat doncs comparteixen aquesta orientació, aquest camí de llum, que és transèpoques, transcultures, religions. Si Déu és amor, tot allò que exclou a l'altre no és amor. Per tant, no és Déu ni és cap religió, per mi no compta en res. Jo penso que també ens hem de fer càrrec i responsables de les interpretacions per cada un de nosaltres de què és amor i què no és amor. Per fer aquest cor hi ha una cosa que es diu les trobades de creació. Nosaltres convidem a la gent de carrer, a qui li vulgui, a qui vulgui i tingui ganes de participar en aquesta història. Hi ha unes trobades puntuals al llarg de l'any al casal La Salle de Veciana, a Sant Martí de Sesgaioles, a la vora per la Noia, a la vora de la Segarra. I allà, en aquells caps de setmana, s'ensenya a la gent com formar part d'aquest espectacle que en petites coses de sobte esdevé un gran espectacle. Aquest és l'esbar dansaire de Manresa, que també va ser convidat per l'ocasió a dansar alguna peça del Llibre Vermell de Montserrat. Aquest és el pòster que d'alguna manera cada any anem triant de 10 a 12 llocs, 13, en els quals anem representant aquest espectacle
I la majoria de llocs són llocs petits que les administracions no hi arriben ni mai han tingut la possibilitat de tenir uns diners per programar cultura. Per tant, hi anem nosaltres i diem, si vosaltres us impliqueu, si vosaltres desitgeu i teniu ganes de fer alguna cosa en aquest patrimoni que tant us estimeu, un espectacle que aspira a la qualitat, més que a la quantitat, doncs el que podeu fer és senzillament implicar-vos, arremangar-vos, posar les cadires, si falta llum o no, si cal enganxar uns cartells, si cal intentar donar-ho a conèixer. I, a més, al final de l'espectacle, convidem a productors de proximitat que tenen la qualitat en el seu horitzó. Gent que treballa en projectes socials, projectes biodinàmics o ecològics, consum de proximitat, de qualitat, tot el que avui aquí ens inspira i ens ha reunit a aquest lloc, a Fabra i Coats, doncs és allò el que volem visibilitzar després d'un espectacle artístic que està inspirat per aquests valors i que aquests valors estan expressats amb la poesia de Verdaguer o de Llull o de Teresa de Jesús. El repertori és adequat als espais. Els espais són habitualment esglésies o monestirs que tenen una reverberància molt especial, per tant és un repertori, doncs això, són cançons de bressol d'arreu de la Mediterrània, per tant ens permet cantar en molts idiomes i exposar aquesta diversitat en comunió. I el llibre vermell de Montserrat, que és un llibre del segle XIV que d'alguna manera pertany i representa la nostra cultura mil·lenària i està allà perquè cada un la interpreti a la seva manera i expressi què és per ell allò sagrat, allò que dinamitza o inspira la seva vida. Doncs bé, començarem amb una cançó. Aniré parlant i anirem cantant i aniré passant el micro a les persones que d'alguna manera són les que realment són protagonistes de tota aquesta història i nosaltres dos som l'expressió artística de molta gent que ja treballa de manera compromesa. I és això el que volem donar visibilitat, perquè aquest món ja està aquí, és aquell el que veritablement dona sentit a les nostres vides, però no surt per la tele. No surt per la tele perquè per sortir per la tele calen molts diners. Aquesta història s'ha fet sense tots aquests diners i també dir-vos que a l'hora de materialitzar-lo, que és que estem a punt de fer un llibre que reculli els 6 anys d'història i d'una manera de viure, basada més en el compartir que en el competir, doncs què passa? Quan un vol materialitzar això necessita molts diners. I vull dir-vos que aquesta és una història que ha interessat a grans marques, que se'ns han ofert uns diners i que també hem posat uns límits perquè només faltaria que després de 6 anys d'omplir-me la boca i de cantar d'aquesta manera en aquests espais i amb la implicació de la gent, quan arribés l'hora de... Aquesta lluna és de veritat, eh? Això va passar real. Quan arribéssim a port, resulta que finalment ho pagués la Coca-Cola, que és el que passa. Normalment, que quan necessites diners per fer les coses, al final, d'alguna manera t'has de vendre. Nosaltres, de moment, fa tants anys que estem fent això i som tanta gent i creiem tant que hem intentat posar un límit a això. I és que si podem deixar constància en un llibre i en un doble disc de tot aquest recorregut, de tot aquest patrimoni, de tota aquesta experiència de comunitat, no volem que finalment acabi cooptat per una gran marca. Quan estem aquí per donar visibilitat a la cooperativa l'Olivera Vallbona de les Monges, que és un vi que treballa amb gent que pateix discapacitat, o un oli biodinàmic, com és el Pecatum, que també té una qualitat absolutament relacionant la terra, les estrelles, el cuidado de màxima qualitat, o la cervesa d'Almasses, que també està feta amb gent que pateix risc d'exclusió social, o la gent del Rosal, o la gent de Vegetàlia, o la gent de Teixidors de Terrassa, que és qui ha cedit també el vestuari que porta el cor. Tota aquesta història està feta amb la col·laboració, amb allò que pot posar la gent. Aquí, qui paga no mana. Aquí, qui té més posa més, qui té menys posa menys, qui té això posa això, qui sap d'allò altre posa allò altre. I aquí el que fem, llavors, sí que hi ha un sedàs, que intento que el que arribi a l'escenari, doncs hi ha algú que ho firma, hi ha una responsabilitat, que és la meva com a professional, i que tingui una qualitat, no és un espectacle amateur, ni molt menys, ni molt menys. Vull dir que és una cosa que intenta commoure la gent, recordar-los que són persones i no coses, o no només estem aquí per ser útils,
sinó per donar-li sentit a les nostres vides. Doncs, persones del cor, productors que ens han acompanyat durant aquests anys, us explicaran una miqueta quina ha estat l'altra visió de la història. I de moment, comencem amb una cançó que es diu He mirat aquesta terra del Raimon amb lletra de l'Espriu, amb tot el carinyo per vosaltres, i tot i que és una cançó molt, molt petiteta, intentarem que travessarem tot aquest murmuri de fons, com si fossin les onades del mar. Quan la llum pujada des del fons del mar, allà van comença just a tremolar. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Quan per la muntanya thank you.
mentre comprenia savis dins de ser com l'hivern despulla la son dels cervells. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Només volia recordar-vos que quan ens en recordem que som persones sensibles, quan ens emocionem, quan hem escoltat una cançó així, amb aquestes paraules d'Espriu, amb aquesta melodia tan preciosa del Raimon, amb l'intent absolut de posar-se al servei d'aquestes paraules i de vincular-nos als altres, en el patrimoni, en el territori. I a més, al final, ens trobem amb productes fets amb aquest amor, amb aquesta qualitat, amb aquest desig de compartir allò que ens estimem i que ens ha costat i que costa tant en el món en què vivim. Doncs bé, ara vull senzillament dir-vos una d'aquestes empreses, potser la primera, la persona que des del primer instant i que potser em va inspirar a fer-ho, va ser la Montse Martínez de l'Oli Biodinàmic Pecatum. I volia que expliqués ella una mica la seva experiència formant part d'aquesta caravana. Montse. Hola, bon dia a tothom. A mi m'agradaria dir que l'experiència de l'Iter Luminis amb la Lídia Pujol ja venia d'enrere, bàsicament perquè jo ja era una admiradora d'en Bella com a artista, i la meva sorpresa, i penso que va ser mútua, va ser el reconeixens que aquesta admiració anava més enllà del tema artístic, perquè arribàvem a entendre-nos com a persones. En aquesta gira d'Iter Luminis, en la qual ja fa 3 anys que acompanyem a la Lídia amb el nostre producte de qualitat biodinàmica, el que m'he donat compte és que hi ha una sèrie de persones que anem apareixent en el seu camí, en el seu Iter, i l'anem acompanyant en la mesura en què podem, en què sabem, en què volem formar part d'aquesta comunitat. I en el moment en què ja hem satisfet les nostres necessitats, o bé ja no tenim aquest desig o aquest anhel, o senzillament a vegades les obligacions no ens permeten continuar, aquest camí de vegades s'allunya. Això fa que de forma contínua persones, productors, gent del cor, gent que l'acompanya, fins i tot hi ha molta gent que la segueix en molts concerts, d'alguna manera anem formant part d'aquest camí, anem entrant i sortint en la mesura de que volem acompanyar en aquest projecte en el qual entenem que treballem no només per un bé social entès com a tal, sinó que aquest bé social va una mica més enllà. Va una mica més enllà perquè estem parlant de sostenibilitat, estem parlant de compromís, estem parlant de medi ambient, estem parlant de social, de persones amb problemes,
estem anant un punt més enllà del que seria merament un compromís artístic o un compromís de producció. I això la veritat és que a mi particularment com a persona em reconforta pensar que treballo per quelcom més que per vendre un producte, sinó que aquest producte doncs, comporta moltes altres coses. En aquest sentit, doncs, agraeixo l'oportunitat tant a la Lídia com a totes les persones que acompanyen el projecte, el fet de poder haver gaudit d'aquesta oportunitat i sobretot continuar-la disfrutant. Gràcies. Doncs si us sembla, canto una altra cançó, val? I que no sé quina. Què passa? Que aquest espectacle d'alguna manera es fa en el patrimoni i és com una mena de cerimònia. No hi ha ni aplaudiments, ni és tot un seguit amb textos de Teresa de Jesús o de Ramon Llull. Hi ha un text en concret de Verdaguer que és molt, molt definitori d'aquesta història, que és una mica el que deia la Montse. No? El poema és aquest, és una mica el que orienta la nostra història, que és poeta i fangador soc. Jo no sé si a Barcelona coneixeu la paraula fangar, però fangar és oxigenar la terra amb un trident, és una feina difícil, dura del camp, és per definir que som una realitat finita amb anhel d'infinit, que és que aquesta finitud nostra, aquest cos nostre que un dia serà pols, doncs està sempre dinamitzat per quelcom que es diu amor, que és desig de qualitat de vincle amb els altres, quelcom així, cadascú té una manera d'expressar-se. Per mi la música ha estat el meu vehicle més fonamental per vincular-me als altres. I això sempre s'ha fet en el patrimoni. Per tant, com veieu, hi ha una representació. Jo en el meu món, a més, tinc una educació traumàtica molt bèstia en el sentit religiós. I llavors, doncs, diguéssim que la meva creuada és, d'alguna manera, també reinterpretar els símbols religiosos des de la meva responsabilitat i el meu propi punt de vista. Què per mi és amor? Què significa la creu? Què significa tota aquesta història que jo l'he mamat de petita, de manera abusiva, de manera espantosa, com a qualsevol lloc. La nostra mateixa democràcia és tan abusiva i espantosa com les pròpies famílies. Vull dir que a tot arreu, en totes partes, se cuecen habas, i la qüestió és prendre responsabilitat cadascú de nosaltres de què és i què dinamitza i què inspira la nostra vida per intentar ser persones o coses o animals o cadascú que triï el que vulgui. Bé, doncs la segona cançó que farem, que ara no sé quina... Ah, això us estava dient, que no puc fer ben bé el... No puc... Us he portat aquestes imatges perquè veieu, perquè evidentment aquí fer el repertori de l'Iter Luminis no és el més adequat. Val? Per tant, hem triat cançons també que en realitat diuen el mateix, però que potser en el context són més adequades. I en aquest sentit voldria començar amb una cançó que es diu Luna de Xelajú. Luna de Xelajú és una cançó que vaig aprendre perquè aquí l'amic Carles Deumada, de la cooperativa de l'Olivera de Vallbona de les Monges, que fa un vi amb gent que pateix amb discapacitat, pues, ens va agafar a mi i a un dels músics també d'Iter Luminis, que és el contrabaixista Cordero, Miquel Àngel Cordero, i ens va portar a Guatemala. Ens va portar a Guatemala per veure quina era la realitat social dels pobles indígenes foragitats de les seves terres per la contaminació de la mineria de superfície, per la venda dels estats, dels recursos naturals, a les grans transnacionals, el desastre absolut que significa tot això i que està aquí a la porta amb el tractat del TTIP a casa nostra. Ell ens va portar a veure quina era aquesta realitat que jo no havia tingut mai contacte i que em va deixar sense paraules i que gràcies a Déu tenia aquesta cançó que em va agradar molt, que la vaig aprendre i que quan vaig arribar allà, des dels milers de persones que viuen al Basurero, de la gran ciutat, hasta les més apoderades, doncs, la sabien. La vull cantar per vosaltres, per aquesta fira i pel Carles que em va donar a tastar un bocado de realitat que no voy a poder digerir. Gràcies a Dios en toda mi vida.
Vosaltres, el Carles de Ahumada de l'Olivera. Bueno, la veritat és que jo la vaig agafar pel coll i va dir anem a Guatemala, si vols venir, i va dir que sí, i van ser una setmana visitant experiències molt concretes, de molts conflictes, de moltes situacions molt dures, i cantant al peu de la mina, amb una gent que resistia feia 2 anys perquè no entressin els camions, perquè no entressin, bueno, hi ha altres coses, Basurero, San Pablo, Tacaná, vale? Jo, que ja fa molts anys que com a cooperativa participem aquí a la fira, jo només dic 3 coses, no? Que sobta una mica, o almenys a mi, dius que fem aquí, cantant, en aquest món de l'economia social, i és evident que no hi ha economia social si no hi ha poesia, si no hi ha emocions, perquè al darrere sempre de qualsevol projecte hi ha una utopia que no deixa ser una forma de dibuixar el futur amb poesia, imaginació i emocions, no? I això és el que ens ha mogut a molta gent, i finalment hi ha un projecte polític al darrere, però sempre hi ha poesia i per tant hi ha música, hi ha cultura. Però una altra cosa, vinculat amb el Liter Luminis aquest, d'aquest projecte, també és veritat, i li deia que no hi ha imaginació, sinó el que hi ha és memòria fermentada, no? Que és els records i la història que es va bellugant, que va fermentant i va sortint noves formes de... Al darrere tu agafes el vi i fermenta, nosaltres fem vi, i surt, si agafes el raïm, fas una fermentació i surt un vi puta mare, no? Bueno, doncs aquesta fermentació del Llull, de Teresa i de tanta gent, de tots els lluitadors revolucionaris que molts són presents a les nostres històries, doncs és el que ens dibuixa aquest futur. I un tercer tema que m'agradaria és el territori, no? Tots venim de projectes socials, de territori, de vinculats a la terra, a la producció,
I aquest punt que li dona l'Iter Luminis d'anar a aquestes ermites perdudes, no? Que amb la Montse a vegades que hem anat seguint, bueno, tota la gent del cor, no? Que a vegades penses on anem a parar, agafes una carretera i penses, mare de Déu, ja m'he equivocat perquè és a les 8, arribes tard i no, aquí no hi ha cap ermita, aquí no hi ha res. No? I sempre hi ha un territori, sempre hi ha alguna cosa al darrere, i aquest descobrir no només el territori sinó els espais sagrats, que és el que tenim, és una condició indispensable per fer país. No hi ha país sense aquests espais sagrats, no? Que serien aquests tres elements. Per tant, poesia, memòria, fermentar, el sentit de futur, i després la terra i els espais sagrats. Si no, no hi ha país, no hi ha revolució. Gràcies. Mireu, això va començar, acaba amb el llibre vermell de Montserrat, però va començar amb la Polla Records, saps? Vull dir que la cosa és que la meva joventut d'alguna manera era molt guerrera i ho segueix sent, el que passa és que les eines són diferents. I ara vull fer-vos dues peces que actualment trobo que, bueno, l'Evaristo és, per mi és una font d'inspiració i resulta que, bé, sí, canto el llibre vermell de Montserrat, però vaig començar cantant el Salve Regina i la resta del disco, per descomptat, i cap cançó més de moda que Delinqüència. I vull senzillament fer un medley, que és emparellar un parell de cançons, que és aquesta del Salve Regina de la Polla i el Polorum Regina del llibre vermell de Montserrat. Totes dues, senyores i senyors, totes dues, una del segle XIV i una d'una generació que és la meva, diguéssim, doncs tenen la mateixa orientació, com qui posa en relació a Ramon Llull o a Teresa de Jesús, exactament el mateix. Thank you.
marxa. Entenem-nos per l'amor. Si no ens entenem pel llenguatge, entenem-nos per l'amor. Aquest tema va repetint durant l'estrofa Semper permansistim violata. I jo ho interpreto com una frase que va tota l'estona convidant a les persones a ser íntegres, a ser d'una peça, a que no siguem d'una manera quan convé. Home, tots tenim que fer negocis amb les coses, no? Si diem segons que igual ens foten fora o no podem alimentar els nostres fills, però ser d'una peça, aquesta integritat, aquesta castedat entesa com una dignitat, és l'únic que dona sentit a la vida. Per mi aquest polorum regina és aquest pol que orienta els quatre, o sigui, aquesta estrella que orienta els quatre pols, no? I amb aquest petit text de Llull, si no ens entenem pel llenguatge, entenem-nos per l'amor. Aquí ho veig que estic a vegades cantant amb un musulmà. Doncs bé, ara acabem de tornar també de Vejaia, d'Algèria, i hem fet el mateix. Aquesta litúrgia de mostrar que la diversitat és allò que enriqueix els projectes, que la diferència és allò que enriqueix els projectes. I que no hi ha més, que són peces úniques cada un de nosaltres. Per tant, la diversitat és algo que està essencialment com a punt de partença de les nostres vides. Com pot ser que ens enfrontem els uns als altres perquè som d'aquí o d'allà, o perquè tenim aquesta o una altra religió, o aquest o un altre gènere, o etc, etc. No és més que una fal·làcia en la qual ens omplen el cap perquè no pensem, que és l'única eina que tenim. Està pregant contínuament que aquesta eina, que és el pensament i que orienta les nostres vides, estigui el més saludable possible. Oi que mengem bé? Oi que mirem de fer una mica d'esport? Oi que sabem que posar la boca dintre un tubo d'escape no ens va bé i que és millor anar a respirar a la muntanya? Doncs, sisplau, què seria una idea higiènica que passés pel nostre caparró constantment per intentar orientar les nostres vides cap a la qualitat més que cap a la quantitat o la homogenització de les persones? En aquest sentit, és perquè, pel que jo considero que les emocions que genera la música i la poesia és i són, en el meu cas, l'eina que m'ha salvat la vida, personalment, dels traumes d'infantesa, dels abusos dintre de l'entorn de confiança, que ja pugui ser escolàstic, religiós, familiar, etc. Tot això, a mi, el que m'ha salvat de la meva pròpia i constant autodestrucció ha estat la música i la poesia. I aquestes dues eines m'han servit per construir-me com a persona. Això em pensava que era una cosa meva, i no. Resulta que és una cosa de tots, de tots. I la Maria Josep, aquí que la Maria Josep Besson és la directora de diversos cors de dones que d'alguna manera el que fan és treballar a través de l'eina, de la música i del cant, la construcció d'una consciència personal, d'una qualitat de vida, d'un vincle amb les persones, perquè som en relació. És absolutament indissociable la meva persona del dels altres. Vol i desitja el reconeixement dels altres. Per tant, aquesta eina, no sé si et ve de gust comentar alguna cosa o... Bueno, seria... Saps? Us explico perquè és d'aquest punt de partença. Ella fa servir la feina que fa amb les persones, doncs això, per construir una consciència, per construir un vincle i una qualitat humana. I és això el que jo vull de les persones que es van adherint en aquesta caravana. És a dir, ai, vaig a veure això de... Vaig a cantar una estona... No. Vaig a... Ai, que xulo, no? Que... No. O sigui, diguéssim que no. Que hi ha com una mena de desig, sí, però hi ha un compromís en mirar de fer bé les coses, en mirar de fer un treball, i l'orientació que té la Maria Josep en la seva feina i la meva, des del meu punt de vista, crec, és la mateixa. Bé, bon dia. La Lídia ja ha dit moltes coses. Jo el que afegiria és que ens vam trobar per casualitat i el seu projecte em va cridar molt l'atenció. Jo treballo amb dones, amb moltes dones, i no som un cor, sinó que som dones que tenim ganes d'expressar-nos, tenim ganes de créixer, tenim ganes de...
de sentir, de desenvolupar una cosa que tots tenim a dintre, que jo crec que és la música. Jo penso que tots portem música a dintre i és descobrir això. Llavors tenim un desig que és cantar, i a partir del cantar és anar aprenent de nosaltres i anar aprenent de les relacions entre nosaltres, perquè quan estem en grup som nosaltres, però també som part d'aquest grup. Llavors el que fem amb cantant és tenir moments on nosaltres som, però som també perquè estem amb els altres i som en relació als altres. Llavors estem cantant aquí amb la Lídia i jo crec que estem fent un camí d'aprenentatge molt gran, perquè no som professionals, sinó que ho fem això perquè ens ho passem bé, i aquí tenim l'oportunitat doncs d'estar en un escenari, de treure coses que nosaltres potser en un altre entorn no podríem treure. I ens ha fet créixer moltíssim. Aquí només hi ha una petita representació, som uns quants i unes quantes, la majoria dones, però i estem fent camí, aquest és el que fem, fent camí. Ja està. Gràcies. Jo vaig conèixer la Maria Josep gràcies a sa germana, que consti. Que consti, perquè ja me n'havien parlat, però jo no m'havia acabat de quallar la cosa. Vull dir que deu tenir alguna cosa molt especial a l'hora de comunicar, que m'hi vaig fixar amb ella, perquè m'havia arribat per diverses bandes. Tothom em parlava de tu, la veritat. Però sí, la vida passa, tens moltes coses, ja sabeu, abans no t'hi poses a fer alguna cosa que t'han dit algú, doncs, bueno, cal altres coses. La Carme, m'agradaria també que fes un momentet un petit comentari de què és, com vas arribar a això, què és el que et va cridar. Ella, ja no tant com a directora del cor, sinó com algú que forma part d'aquest cor. I així també convidar-vos a tots vosaltres en aquestes trobades de creació i dir-vos que bé, que esperem i desitgem que això tiri endavant, perquè la nostra idea és fer un llibre i un doble disc que deixi constància de tot això i seguir la resta dels nostres dies coneixent Catalunya i descobrint llocs meravellosos i persones, com l'Albano Dante o la Marta Sivina, per exemple, no, que acaben de sortir aquí, o l'Esther Vives. Hola, bon dia. Doncs jo seria la que em podria semblar més a qualsevol de vosaltres, o sigui, així com ara han parlat la Lídia i la Maria Josep, que són professionals del món de la música, jo no, sóc una persona que em dedico a una altra cosa. I de fet un dia, abans la Lídia ha comentat, que periòdicament es van fent aquestes jornades de creació artística, i un dia em va arribar aquesta informació, i jo, la Lídia, sabia que era una cantant, però no l'havia seguida mai, o sigui, la coneixia una vegada la vaig veure en un acte de procés constituent a la plaça Espanya a Barcelona, i vaig pensar, ostres, aquesta persona està compromesa socialment, però no l'havia seguida mai. Em va caure la propaganda d'aquestes jornades de creació artística, en la que ja es deia que les persones que participaven després podrien passar a formar part d'aquest cor de Vallferosa que la Lídia ens ha parlat abans. I bé, jo vaig pensar que hi participaria, però sempre pensant que jo anava allà a aprendre, però després lo de participar que no seria per mi. Em vaig documentar una mica sobre el que era Interluminis. El projecte em va interessar molt, vaig pensar que era un projecte doncs, amb molts valors, que estava molt compromès socialment i que realment era un projecte molt encaminat a aconseguir doncs, que el món fos un món més just, molt bonic, no? O sigui, molt, molt utòpic. Vaig anar a les jornades aquestes creatives i allà doncs, vaig veure una mica aquesta diversitat també de la que parlava la Lídia, gent, doncs, ciutadans a peu pla com jo, i de mica en mica doncs, em vaig anar il·lusionant. O sigui, vaig pensar que anava molt en sèrio això d'intentar tenir un projecte social on hi haguessin professionals del món de l'art i de la música i altres persones doncs, de peu pla com ara jo. I de mica en mica doncs, vaig veure que potser sí que tenia cabuda en aquesta cosa que em semblava tan gran. I la veritat és que és una experiència fantàstica. Nosaltres, les persones que estem al cor, doncs, quan anem a fer l'Interluminis, doncs, participem des del principi doncs, ajudant a muntar tot el que és l'espectacle, doncs, que té tota una certa complexitat, és un espectacle professional,
I després doncs, participem cantant, cadascun de la manera que pot, i després doncs, també despleguem tot. I ara doncs, estem venint també aquí, també en una fira d'economia solidària, amb una parada, i anem participant del projecte. I la veritat és que a mi personalment m'ha portat moltíssim, moltíssim. He tingut l'oportunitat de participar d'un projecte que és professional, veure com és un espectacle professional. També he vist el que jo era capaç de fer i el que no. He vist també on estaven les meves mancances. M'he il·lusionat pensant que podia comunicar amb els altres a través de la música i l'art. I amb això doncs, la Lídia ens ha ajudat moltíssim. He vist també que la Lídia feia, segons deia, o sigui, realment intentava sustentar aquests valors i volia que tots hi poguessin participar i intentava que cadascú de nosaltres pogués donar el millor. La Maria Josep coordinava molt bé el cor, hem fet molta, molta pinya i hem vist doncs, que nosaltres no som si no som en relació amb els altres. I bueno, per mi ha estat una experiència totalment il·lusionant i bueno, com ha dit la Lídia, doncs, més endavant s'organitzaran una altra jornada de creació artística i vosaltres també podreu participar i si voleu doncs, venir amb nosaltres. Li agraeixo molt l'oportunitat que m'ha donat. Doncs bé, cantem una altra cançó, no sé com anem de temps. Com, quina hora és? Mireu, ara quan acabem una miqueta, la idea és que podeu tastar una mica aquest oli, una mica, no sé si tenim alguna coseta més, no tenim res, no tenim res, fotut, res. La cosa és que vamos cantando. Volia explicar-vos una mica que el que aneu veient, cada un dels llocs és especial i la gent no és professional de muntar espectacles. Per tant, s'arremanga i fa tot el que pot. I cada vegada que arribem a un lloc ens posem al servei de les possibilitats que té aquell lloc. Vull dir que també és una cosa molt personalitzada. Doncs bé, quina podem fer ara? Farem el Todo Cambia. Sí, amb aquesta cosa del participar, així ens ajudeu una miqueta en les tornades, que és molt facilet, i ens doneu alguna cosa vosaltres també, que agrada molt donar i rebre. Cambia lo superficial, cambia también lo profundo, cambia el modo de pensar. Cambia todo este mundo, cambia el clima con los años, cambia el pastor o su rebaño, y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño. Cambia todo, cambia. Cambia.
vull dir-vos el mateix, al respecte dels músics, per exemple, que són professionals, que tenen moltes feines, que etcètera, etcètera, no? Doncs el mateix, ser músic i formar part d'aquesta caravana en la mesura que es pot, doncs també són moltes hores, perquè no és la típica prova de so, sinó que és que a cada lloc és un lloc nou, ens hi hem de posar al servei, les entrades són per aquí, no són per allà, no hi ha llum, no hi ha cadires, bueno, sempre hi ha com molts problemes, s'han de fer passes abans de cada concert i requereix moltes hores també. També sous doncs, molt concrets, perquè també els aforaments són petits, vull dir que estem en relació una mica allò que les persones podem aconseguir amb els nostres braços, d'alguna manera, no? Jo voldria convidar-vos a que anéssiu pensant si teniu alguna pregunta. Això és difícil d'explicar, aquesta història, perquè té tantes coses. Hi ha, per exemple, també tota aquesta lluminària que veieu d'espelmes, no? Hi ha una persona que es diu Toni, ara no em ve el nom, el cognom. Toni? No. És Vitalevis, és una empresa que es diu Vitalevis. Com? Toni? García. És com mi padre, vén d'aquí. Total, López García, aquí la venda. Aquí. Total, que el Toni García fa espelmes de manera amb una cera pura, fa tota aquesta llum que va decorant els espais. Vull dir que també el teníem aquí en la fira. També a cada un dels llocs el que fem és demanar a la gent del territori que talli, de manera que no arrenqui, sinó que talli, de manera curosa, l'herba aromàtica del lloc. Sol ser o farigola, o romaní, o espígol. Llavors el que fem és cobrir el terra de les esglésies. Per tant, quan la gent trepitja el romaní, o l'espígol, o la farigola, quan entra en el temple es troba amb una impressió d'olor meravellosa. Vull dir, el que intentem és despertar els sentits perquè la consciència, perquè el caparró estigui ben orientat i faci bones tries a cada petjada de la vida. Aquesta seria una mica la idea, o sigui, que ens agrada allò que escoltem, que ens agrada allò que sentim, allò que ens estan dient, que les olors, que el text, que la imatge, que la pedra, que el patrimoni, que la història, i que resulta que surts i et trobes amb un oli biodinàmic, com el que trobareu aquí fora si passeu un momentet per tastar-lo. I també dir-vos això, us convidem a tots vosaltres també a participar d'aquesta història. Hi ha un Verkami en el qual doncs, volem aconseguir la possibilitat de materialitzar un llibre i dos discos i un altre i un tercer que podreu descarregar amb un link que anirà dintre del llibre i també podreu descarregar l'espectacle enregistrat també amb aquest link que podreu baixar-vos d'una clau personalitzada. És només deixar constància de que un món amb uns valors que l'orienten, no és que és possible, no, és que ja està aquí. És que aquesta fira ho representa, que moltes de les persones que darrerament estem lluitant per votar alguna cosa i no una altra, doncs en som una prova. Doncs bé, ara el que vull fer-vos és una cançó que es diu La mala reputació del Brassens, amb una adaptació i traducció de l'Abel Olid. En el poble sense intenció tinc molt mala reputació. Tant se val si faig mal com bé, tothom em pren per no sé què. No em fico amb ningú, sóc tranquil·la de mena, només vaig tirant, jo vaig fent la meva. Però la gent troba impertinent que facis ruta diferent. Sí, la gent troba impertinent que facis ruta diferent. Quan
trobi pertinent que facis ruta diferent. Si la gent trobi pertinent que facis ruta diferent. Mireu, fem un parell de cançons més i pleguem, vale? La primera és una cançó del Joan Vergés amb música de la Joni Mitchell, amb una versió també que va fer el Toti Soler en el seu moment, i es diu Hi ha gent. I feu el que us doni la gana, vaques. Sola pel món, sola
Hi ha gent que viu com si morís i que pateix com qui és feliç. Sort amb el plor que no ha plorat, sort amb el cor que encara va. Hi ha gent que no veu mai jardins ni boscos ni cel blau ni mar endins. Hi ha gent com tu i hi ha gent com jo, sort amb el plany del plor. Acabem amb un tema i us convido a que, si us voleu afegir a la tornada, és d'aquelles que es repeteixen 40 vegades, per tant la podreu aprendre, i si sou col·laboratius, participatius i totes aquestes coses tan guais, doncs ho demostreu. Que obras quiere el Señor, decía Teresa de Jesús. No.
per les cues dels menjadors socials.